Matemàticament, el Camprodon encara pot aspirar a la segona plaça de la Lliga amb accés a la promoció d'ascens. Ara bé, és complicat poder-hi arribar malgrat victòries com les d'aquest cap de setmana al Camp de la Vila per la mínima contra el Guíxols per 2-1. Rival de la part mitjana de la Lliga que no va posar les coses fàcils als camprodonins. Durant la primera part, molt poc perill a les dues àrees i poques aproximacions a les porteries defensades per Àlex i Yassin. Com a molt, alguna pilota aturada penjada a l'interior, però sense rematades massa clares. Fins que els visitants van estar a punt de marcar en una centrada per l'esquerra, cop de cap a boca de gol que Àlex va refusar. El Guíxols també va disposar d'una gran ocasió arran d'una passada de la mort que el punta va reixutant lluny dels tres pals. La segona va començar amb un altre aire, oportunitat de cap en un córner i xut de Jordi Gil que el porter va refusar i que va impactar el travesser. Els locals van sortir més valents, però els gols van tardar en arribar. Rozas va ser expulsat al 69 amb vermella directa i de la falta a la frontal en va néixer l'1-0 obra de Darné, aprofitant un espai al costat de la barrera. Amb un home menys, però, el Guíxols va empatar. Daniel va ajustar molt el seu xut, impossible per Àlex, tot i l'estirada. Després d'un servei de falta, a la jugada següent, Jordi Gil va aprofitar un refús per marcar el 2-1 pel Camprodon. El marcador ja no es va moure més malgrat les oportunitats que hi va haver. Sobretot l'últim partit, doncs, li va faltar bastantes coses i bueno, hem recuperat una miqueta el que és la disciplina dins el camp, tot i que el gol de l'empat ha vingut doncs, per un error tàctic nostre a nivell de col·locació. No? Però no deixa de ser doncs, que penso el partit. Guíxols és un equip doncs, ben treballat, un terreny doncs, costa generar ocasions, hem generat ocasions, jo penso que hem estat encertats. Jugant amb 10 i d'això crec que hem estat bé, ens hem associat bé i hem tingut arribades i després al final hem tingut una jugada molt molt clara que podia haver sigut el 2-2. Per mi resultat just, empat, crec que el Camprodon tampoc ha sigut molt, molt superior a nosaltres i crec que en pilota hem fet un bon partit que normalment ens costa i avui ens hem associat molt bé i hem tingut ocasions però avui ha tocat perdre. El pròxim partit del Camprodon torna a ser a casa en el derbi amb el Camp de Bànol.